estar aquí en primera fila. Heu tingut un encert en trobar el nom de Prat de la Riba per, diríem, per identificar aquesta cata. Perquè Prat de la Riba va voler i saber construir la realitat moderna de Catalunya a partir d'un fet local. Si nosaltres tenim un bon país des del punt de vista local, no ens pot fallar mai el que per damunt d'això s'hi pugui construir. Mitjançant les publicacions hem creat literatura sobre el món local, però ha arribat el moment d'aprofundir molt més aquesta vessant de creació de doctrina. Per això, ara i aquí, hem constituït la càtedra d'Enric Prat de la Riba d'Estudis Jurídics Locals. El seu principal objectiu és investigar en l'àmbit dels governs locals amb un component essencialment pràctic. En aquest sentit, la col·laboració entre l'expertesa del món acadèmic i l'experiència i la trajectòria de l'Associació Catalana de Municipis i la Fundació permetrà consolidar un veritable laboratori d'idees sobre el món local. Des de l'Associació Catalana de Municipis sempre hem defensat que Catalunya comença als ajuntaments. Per això, avui, col·loquem una nova pedra de la reconstrucció nacional de Catalunya a través i mitjançant els municipis. Avui col·loquem una nova peça en l'estudi i la investigació del món local. Moltes gràcies.